Soc la doctora Núria Somoza i soc la directora científica de Mar Biobank. L'IMIM és l'Institut de Recerca de l'Hospital del Mar. El que fem és un suport a tot el personal investigador, tant propi com extern. Tot el personal investigador pot sol·licitar mostres biològiques i dades associades. Tenim diferents col·leccions de mostres, des de malalties oncològiques, cardiovasculars, de nefrologia. Durant la pandèmia s'ha fet un circuit nou per recollir mostres Covid i una col·lecció molt gran, que són totes les mostres parafinades, tots els excedents de totes les intervencions quirúrgiques. El Biobank té tres nodes. Físicament està repartit en tres llocs. Una part de les mostres estan a dins de l'hospital, com hem dit, al servei de patologia, una altra dins del laboratori i una tercera part de les mostres físicament a dintre de l'Institut de Recerca, les tenim a l'IMIM. Per obtenir aquestes mostres és imprescindible que la persona voluntària o el donant, pacient, doni el seu consentiment informat. Sense el consentiment informat del pacient no es pot guardar ni utilitzar aquesta mostra. Les mostres poden tenir diferents orígens, es poden haver obtingut a l'hospital o, en alguns casos, si són voluntaris, s'obtenen aquí també a l'Institut de Recerca. Un dels casos o un dels circuits que podem veure és la mostra obtinguda a la unitat d'assajos, aquí a l'Institut de Recerca. Després d'aquesta mostra la traslladem a un dels laboratoris on la processarem per fraccionar-la, obtenir diferents components. Aquesta mostra després la conservarem congelada a 80 sota zero amb un ultracongelador. I algunes de les fraccions que obtenim, fins i tot és necessari, si són cèl·lules, guardar-les amb nitrogen líquid. Això es conserva aquí a l'Institut, a dins d'uns tancs que es diuen de nitrogen líquid. Estem molt especialitzats, coneixem bé l'àmbit perquè l'hem viscut i ens hi hem dedicat i en un moment determinat ens hem passat el suport. I penso que podem donar realment aquest suport professional, no? Ens dediquem exclusivament a donar suport al personal investigador. Per què motivaria el pacient o el donant a que realment doni les seves mostres? Perquè ha de pensar que les seves mostres són úniques. Hi ha diferents tipus de mostres, però sobretot les mostres de teixit es poden obtenir només en el cas d'una intervenció quirúrgica. Llavors, aprofitant una intervenció que se li ha de fer pel seu procés assistencial, dona aquesta mostra un cop finalitzi el seu diagnòstic per a la recerca. No hi ha dues mostres iguals, no hi ha dos pacients iguals. Per això els animaria a que doni aquesta mostra pensant que ajudarà a que la recerca biomèdica pugui avançar i li facilitarà la vida a altres pacients perquè s'estaran trobant tractaments i maneres de tractar-lo diferents.